La idea és que els visitants, els turistes que venen a Barcelona, sàpiguen una mica què és el que ha estat passant aquests darrers temps. Havien sentit potser alguna cosa, però no gaire, i han agafat amb interès tots els materials que els hem facilitat. I llavors doncs, se n'adonen, al veure el que està passant, doncs, que hi ha alguns drets democràtics bàsics de drets humans que no s'estan complint. Algú sí que té un desconeixement total, però la majoria ja ha sentit a parlar al seu país a les notícies, a la tele o als diaris. I saw on television what happened in Catalonia and actually I don't understand why the politicians stopped a referendum for the independence in Catalonia. I think that it's a good idea for these people request independence. Primer sorpresa de en serio està passant això aquí? I llavors és un doncs, bueno, esperem que resolgui, esperem que us vagi bé i esperem que no ens passi a nosaltres. I think that it was just disgusting for the people who stopped the referendum. It's a terrible image. La resposta, el 90% i escaig, doncs és positiva i és de suport. Of course, we heard about the situation a lot in Canada, especially in Montreal. Montreal people, they live the same situation, and we feel very much for the Catalan people. And we know that sometimes it's unfair, and this is one thing that in our century we experienced that being unfair. Thank you.